Hola, molt bona nit. Després d'un dia de molta estabilitat meteorològica, arriben canvis amb vista al cap de setmana. De moment, el que tenim és que s'acaba la calma, l'estabilitat meteorològica, i el que tindrem serà més vent, més fred, i el que comentem al final en una mena de qüestió, neu. Arribarà neu cap a les comarques de l'interior de Castelló final de diumenge i també entre dimarts i dimecres podria tindre precipitació en forma de neu cap al sud de València i el nord d'Alacant. El més destacable del cap de setmana, dissabte el vent de ponent amb ratxes moderades a fortes i diumenge vent de mestral i més fred el diumenge. Atenció perquè les ratxes de vent poden superar els 70-80 km per hora. Un dia molt ventós el que tindrem el final del cap de setmana. De moment repassem les ratxes de vent que ja hem tingut en les últimes hores. Han superat els 70 km per hora a Catí o a Fredes, més de 60 km per hora en ratxes màximes a Sant Mateu o Vilafranca, 58 a Gerd o a Utiel han arribat a 37 km per hora. Demà el vent augmentarà d'intensitat. I pel que fa a les imatges i fotografies del dia d'avui, les primeres hores del dia dominades per imatges que es mostren aquesta rosada blanca que s'ha pogut veure en molts punts de l'interior, sobretot de València i d'Alacant, perquè amb el vent que està bufant cap al nord de Castelló les temperatures en aquestes zones no han baixat tant. Imatges, per exemple, a les rodalies de Bocairent, amb temperatures que han oscil·lat entre els 2 i els 4 graus negatius a les zones més fondes, on s'han pogut veure com si haguera nevat tot blanc d'aquesta rosada blanca. Imatges també que mostren el dia radiant que hem tingut. En general ha sigut un dia completament assolellat i a partir de demà canvia la situació meteorològica. La pressió atmosfèrica en aquests moments està molt alta, molt elevada, però baixarà ràpidament al llarg de demà anunciant els canvis que ens arribaran. La mar també completament tranquil·la avui. A partir de demà, atenció, perquè tornarà a estar també molt alterada. Primer amb mar de fons del nord-est i després girarà a mar de fons de ponent de l'oest. Aquestes imatges del Mont Cabrer del dia d'avui ha pujat cap a la zona del cim i ens han enviat aquestes boniques perspectives de la zona del Comtat. Màximes d'avui, màximes que no han canviat respecte a ahir, a Benicarló, Onda, Orpesa, 16 de màxima, 15 han tingut a Castelló la Vall o a Morella, 10 graus de màxima. Repassem també màximes de la província de València. Veurem amb detall. Ha arribat als 18 de les més altes, suma Càrcer. València ha tingut 17. Xeste, Gandia o Puçol han tingut 16 i Xiva ha tingut 15 graus de màxima. Més valors de màximes, també en general entre els 14 i els 17 graus, han arribat als 17, Bunyol, Montserrat, a l'Observatori de Casa Dalt 15, Ontinyent 15, Titaigua s'ha tingut 13, Utiel 12 graus. I per últim, veurem algunes màximes de la província d'Alacant, han arribat també als 17 graus a Alacant o Elx, 16 hi havia cap a Xàbia, Cocentaina tenia 15, o Castalla i Villena han arribat a marcar 13 graus de màxima. La situació meteorològica de les últimes hores, les imatges del satèl·lit ens mostra on està l'anticicló, les altes pressions, una zona pràcticament lliure de núvols destacables, i així tenim de moment els fronts que estan circulant per la zona nord de França, que són els que s'acostaran cap a la península a partir de demà de vesprada i sobretot a partir del cap de setmana. La situació prevista en superfície diumenge ens mostra que encara les altes pressions, així les veiem, es retiren lentament cap a la zona de l'oest. És el mapa previst per dissabte al migdia i el que veiem és que la borrasca de les Illes Britàniques s'acostarà cap a Itàlia. Entre les dos, el corredor de vent de mestral quedarà obert i este front és el que deixarà precipitacions cap al nostre territori diumenge. Demà ja deixarà nevades destacables cap a la zona del Pirineu. Si veiem l'evolució dels mapes de superfície, el que es mostren és que diumenge l'anticicló es retira clarament i observen entre la borrasca i l'anticicló vent de mestral fort que es mantindrà diumenge i l'inici de dilluns. Què passa ja a partir de dilluns i amb vista al dia de Cap d'Any? Que la borrasca se'n va més cap al sud, l'anticicló es situa al centre del continent europeu i això aportarà aire fred però també aire més humit. I amb aquesta situació, si es manté la previsió, seria la nit de Cap d'Any, el dia 31, quan podríem tindre precipitacions cap a la zona sud de València, nord d'Alacant, i fins i tot ser en forma de neu en cotes baixes. Perquè vegin vostès què passa en la massa d'aire. Recorden, en aquest cas, així veiem la península ibèrica, és difícil d'identificar-la, la tenim en aquesta zona, en color verd la massa d'aire més freda, i observen que diumenge és quan l'aire més fred arriba ja a la península, a la zona nord, a partir de dilluns abraça també tota la zona del Mediterrani, i entre dimarts i dimecres es manté estancat en aquesta zona del Mediterrani. Nosaltres tenim la zona litoral est de la península, per tant, ambient molt fred, amb una llengua d'aire fred, observen tota la glopada d'aire que es mantindrà amb nosaltres fins Cap d'Any. Per tant, el que tenim per davant és més vent i més fred a partir d'este cap de setmana. Ho veiem en els mapes de símbols. Per davant, el que tenim en la jornada de demà, el vent de ponent, atenció, ratxes moderades, puntualment fortes cap al Golf de València. Temperatures una miqueta més altes, les màximes. És una pujada que durava molt poc, perquè diumenge baixaran.
De vesprada, què passarà? De vesprada augmentaran els núvols. Si veiem més detall per províncies, cap a Castelló, núvols més abundants i al final del dia el cel quedarà cobert cap al nord. El vent embufarà del sud-oest cap al litoral i el mestral es mantindrà encara moderat cap a les zones de muntanya. Cap a la província de València, demà de vesprada també augmentarà la nuvolositat, cel més tapat, sobretot cap a l'interior, i el vent de ponent encara es mantindrà amb ratxes moderades. Cap a la província d'Alacant també augmentaran els núvols, núvols de tipus alt en general, més abundants cap a l'interior i cap al nord, i el vent del sud-oest o de ponent també amb ratxes moderades. Diumenge és el dia en el que vent gira mestral, ratxes fortes de mestral i un dia molt variable amb nuvolades que entendran des del nord cap a sud, un dia molt poc agradable, sensació de fred i molt mala mar, àrees de mar de forta marejada mar endins i precipitacions dèbils disperses en forma de neu per damunt de 1.000 metres cap a la zona interior de Castelló, interior de València. Seran precipitacions dèbils, però apareixerà la neu just en la zona entre Aragó, entre la zona de Terol i de Castelló. La situació dels següents dies ja, i en vista els últims dies de l'any, hem de dir que haurà passat el front diumenge i el que quedarà és dilluns, un dia assolellat però molt fred. Dilluns, dimarts, vent del nord, tramuntana i ambient fred, i a l'espera ixe gir de vent una miqueta més humit que donaria el dia de Cap d'Any precipitacions i podria donar nevades per damunt de 800 a 900 metres cap al nord d'Alacant i el sud de València. Per tant, el més destacable del cap de setmana. Tindrem vent de ponent dissabte, de mestral diumenge, amb una baixada de temperatures destacable la pròxima setmana que podria portar-nos un cap d'any amb alguna nevada cap a la zona sud de València i nord d'Alacant. Per tant, situació meteorològica moguda la que tenim per davant les pròximes hores i els pròxims dies. Acabem, abans de veure imatges i fotografies, amb el consell del nostre patrocinador principal, la Diputació de València. Ofereix una gran quantitat a la Diputació de formes de disfrutar del Nadal, una variada programació cultural que arriba enguany amb una àmplia oferta per a tots els públics. El Centre Cultural La Beneficència ens proposa diverses maneres de disfrutar del Nadal en família. Fins al 6 de gener, el públic podrà participar en mig centenar d'activitats programades enguany al centre del carrer Corona. Les tradicionals sessions de teatre i tallers es completaran amb cinema, cafè-teatre, música en directe, manualitats i visites guiades. Tota l'agenda d'activitats amb els horaris i les dates es pot consultar en la web del Centre Cultural www.labeneficiencia.es i a l'agenda cultural 6 patis. I després de l'apunt pel que fa al nostre patrocinador, acabem amb imatges i fotografies. Recorden que sortejarem a final d'esta setmana entre tots els correus electrònics que envien al correu orache@tvmediterraneo.es un llibre meteorològic, el llibre de No dispareu al meteoròleg, entre tots els correus que ens han arribat des de dilluns fins a diumenge. Per tant, recorden i continuen enviant imatges, fotografies, vídeos a este correu electrònic. Imatges com aquestes que es mostren quines condicions meteorològiques hem tingut en el dia d'avui i les que tindrem els pròxims dies, que poden ser més que interessants. Esta imatge de Morella mostrant el dia radiant, bona visibilitat, ens comentaven que ja bufava el vent moderat de mestral. Estes són les que hem vist abans, també mostrant els dies radiant que hi havia cap a la zona del Mont Cabret per a la Serra de Mariola. Matí molt tranquil avui. Demà canvia la situació. Recorden, atenció amb el vent de ponent, que bufarà moderat dissabte, i atenció diumenge, que bufarà fort de mestral, baixada de temperatures notable, amb precipitacions disperses que seran en forma de neu a les zones elevades, zones interiors de Castelló. Imatges per acabar mostrant la tranquil·litat del matí avui a la zona de Cullera. Ens enviava aquesta imatge Clara Palomares. I per últim també acabarem amb imatges de la lluna que està creixent estos dies, aquesta imatge que ens feia arribar des del Port de Sagunt, i per últim també dos imatges per acabar del que està sent, serà el cometa d'enguany del Nadal, en este cas imatges fotografiades amb telescopi des d'Austràlia, imatges que mostren l'estela perfectament dibuixada d'este cometa que podrà ser visible a final d'any a simple vista cap a la constel·lació d'Orió. Amb aquestes fotografies es deixen que passen bona nit i molt bon cap de setmana.